buscando en el baúl de los recuerdos. Vos sona aquesta cançó? La recordeu? Avui vos hem reunit aquí per recordar. Sí, per recordar una dècada que va ser molt important per a tots els que van néixer entre els anys 40 i 50. Totes les dècades tenen una vital importància per marcar tendències i renovar modes. I perquè la naturalesa ho vol així, els joves són i sempre seran els que s'encarreguen de canviar el món. Vosaltres no sou cap excepció. També vareu ser joves i vos va tocar marcar una dècada. Sí, la dècada dels 60. En aquell temps teníeu entre 16 i 22 anys. Molta il·lusió i moltes inquietuds. Però de llavors ha plogut. Sí, ha plogut molt. Ja ha fet un parell de torrentades. Les torrentades s'enduien cases, arbres, animals, cotxes, però per molt fortes que siguin, mai s'enduran els records que estan guardats dins dels vostres cervells. I encara que conserveu aquells records de la vostra joventut, avui remourem els beguts dels records dels anys 60. Ho podríem fer d'una forma generalitzada, però no. Mos concentrem en un punt. Campos, el nostre poble. Campos 1960. L'any que jo vaig néixer. Campos, 1966, any del meu naixement. Dècada dels 60. Quan els nostres pares mos engronsaven, vosaltres ja us engronsàveu tots sols. Dècada dels 60, quan els nostres pares mos duen de la mà, vosaltres vos donàveu la mà o anàveu de bracet en la vostra parella. I on era el lloc ideal per donar-vos la mà a la vostra parella? En el passeig de diumenges. El passeig consistia en fer voltes dins d'un carrer cèntric del poble durant unes hores. En l'hivern se feia més fresc i en l'estiu més tard. Sempre començava quan el sol se ponia, després del cinema i abans de la llau del vespre, que era l'hora que els vostres pares per volien a calostre. Vos passàveu a fer voltes d'un cap a l'altre, tots els homes en la mateixa obsessió. Poder xerrar amb aquella lota que havíeu somiat tota la setmana. Primerament era fer els 4 cantons fins davant l'antic porter del Guàrdia Civil i poc després tots passàvem en el carrer Major. Tot era perquè començava a passar molt de cotxos per centre del poble i evitar qualque possible accident. Sabeu que vos hi venia de tot. No hi havia manera de canviar de corral. Avui en dia faríeu una manifestació en contra, que és el que està de moda. Però vosaltres anàveu en allò que vos interessava i vos sabíeu conformar. El carrer s'omplia de gent. I cosa curiosa, així vam saber bé amb els altres actes que se celebraven. Les mares sempre hi havien de ser, en els passeigs no hi havia. Segurament perquè vos tenien segurs. Les lotes mai anàveu de dues en dues. El grup, com a mínim, era de 3 o més. Tot consistia en que si un dels joves que anava darrere se decidia, la lota que el volia se posava a un costat. I com sabia que era ella qui volia? Això és l'encant que tenia els passeigs, perquè després de 2 hores de donar voltes, tot estava declarat. No, tu no. Clar que també n'hi havia qualcun que després de donar 2 hores de voltes feia el que va fer només com va veure la moixa de Son Sala. Que va dir jo per primer 2 voltes més i me'n vaig. Qualque vegada el de darrere no acabava d'estar així. Què faig? Què no faig? No sé què he de dir? No sé com anirà? De prompt un emploi dels seus amics el posaven en el costat. Apa, no siguis por, amor! Normalment, la lota que se posava enmig era perquè el seu estimat no hi era o estaven barats. A les acabades del passeig, tothom se retirava. Però sempre hi havia alguna parella que no s'havia tingut temps de contar-se tot i l'acompanyaven a la lota un carrer abans d'arribar a casa seva, perquè sa mare no se n'adonés. Hi havia excepcions. Algú hi arribava, però eren pocs. Quan havia acabat el passeig, els joves teníeu una visita obligada en el bar Risco, que en aquell temps era representat per en Miquel Mas, de Can Boixant, però li deien en Miquel de Risco. Na Francisca, la seva dona, vos tenia preparada una palangana plena d'entrepans, sobretot panets embobariat a dins, i per beure un tassó d'orambo o pinya de droguer. Allà, els homes vos contaven el que havíeu fet durant el passeig. N'hi havia que pegaven molt d'alegria. I d'altres que estaven tristos.
Això era meravellós, perquè teníeu una setmana per davant per somiar, tots per diferents motius. I és que en aquell temps, en el bar només hi podien anar els homes. I és clar, allà treia el tema principal, les dones. Els bars eren una font d'informació. Encara que en els anys 60 jo era un nen, recordo perfectament algunes anècdotes de personatges que venien en el bar mercantil, més conegut per Cara Banyeta, ja que el meu pare el regentava en la meva padrina Antònia i el meu padrí Toni Soler, la padrina Antònia Banyeta. Però en aquell bar no era un bar on hi anava la joventut, era un bar de gent de mitjana edat, de mercaders, de gent major. Recordo un home petitet amb una boina que hi venia molt. Li deien en Xesco. Normalment, quan jo anava en el bar, el petitet me posava allà, de les vides, de la sentada, i me els llapis, de colors, i pintava. I si venia en Xesco, sempre quan entrava, me feia la torta i me feia... Llavors se n'anava cap a la paga. Ets abocat nova. La Guàrdia Civil són els dos gitanos de Can Gomila. Veure? Què te vols? Lo de sempre. No, per que salla. I lo de sempre, home. I deixar-me dona. Se m'havia la casalla i... Què vols dir-me dona? una passeta. Una peseta per en banc o una peseta per enrere. Vinga, paga. Ai, la dona. Pagava, si n'anava. Va tornar a passar per davant, ja va tornar a fer... Llavors mirava cap a la barra i de... I lladres! A mi això m'ho feia molta gràcia, que ho feia per riure, perquè de lladres van havia pagat. També record dos personatges que de tant de Sascolzo tenien el bloqueig bastant clar. Eren el Juanito Casalla i el Toledo. Juanito Casalla Tots dos eren bones persones. Eren bones persones. Sobretot en Juanito. I encara que no anessin clars, mai varen fer mal a ningú ni li varen fer tant el respecte. En Toledo se sentia un torero. I quan venia a treballar, ja li tornava els cotxos. Un dia, llavors el cantor de Cana Brau, torejant allà, va passar una camioneta en remolc, i ja se'n va anar en remolc. Llavors plorava, perquè se'n Pau li havia fotut la capa. En aquell temps, els bars se proveïen de productes mallorquins, sobretot de productes locals de la fàbrica de sifons. Productes a Robert. I per repartir les begudes per tots els bars i les botigues, tenien un personatge molt peculiar. En Xap Verduret! En Xes repartia amb un cavall engançat a un carro, on hi duia totes les begudes, sifons, pinyes, taronjades, llimonades, barres de gel... El cavall d'en Xes també era una figura important. Per igual que en Xes sempre duia el capell apolat, endorforat per passar-hi les hores. Se sabia de memòria del corregut. I en Xes només li havia de dir Un dia, quan en Xes va sortir de dins un bar, el cavall se l'ava desenganxat i no hi va ser en tot allò. Ara em fa puta animal! Pesant un poc! Diu, un animal! El cavall havia entrat dins la casa de Cap Sant Nitxés. La Madonna va sentir cocades i va dir la sorpresa que se'n va dur quan va trobar l'animal enmig de la casa va dir Què? Ja me l'has de marxar! el xiconer va entrar escapat demanant disculpes. Ara em suporto animal! Nena, no ho he fet mai, això! Mai no ho he fet! Aquest animal! O ho va ser de cine. Ni que fos una escena d'una pel·lícula d'en Fellini. I ja que parlem de cine, ara parlarem de la importància que va tenir el cine dins del poble de Campos. Llavors hi havia 3 teatres cinemes. El cine Arbor, de Can Marians, el Molany
i el cine teatro recreativo, més conegut per la recreativa. En aquell temps, els diumenges a la Basses, els cines s'omplien. Hi havia 3 sessions contínues amb 2 pel·lícules cada una, i es nodo. Això no és un nodo. Això és un nodo. Vos sona aquesta melodia? Sí, És la música del Nodo, un noticiari on tot eren bones notícies de lo que havia fet el generalíssimo Franco i de lo bo que era el Real Madrid. Però això a la gent els interessava ben poc, sobretot a les parelles joves que hi anaven amb altres intencions. Quan la gent anava al cine, el primer que feien era mirar els productes. Tothom en general, joves i vells, que ara els diuen que siguin grans. I això que n'hi ha qualcun que només fa 1,50 m, però vaja. Tots abans d'entrar al cine miraven els quadrats de tots els teatres. Encara que les que més estaven en la pel·lícula eren les dones. A ells, quan anaven amb la lota, allò que molt els importava era la pel·lícula. El taquiller encara no havia obert i ja n'hi havia qualcun que esperava per ser el primer i agafava el lloc. Que realment era allò més dolent, perquè era darrere de tot. D'esquena paret i amb una columna davant. A la recreativa, a darrere de tot, hi havia una espècie de reservat, la recreativa. Vos recorda aquelles cadires que engegaven la gent? I aquells corredors que només n'hi cabien 6, 3 davant i 3 darrere? Ué! Això era diferent. En aquells corredors el diumenge hi havia overbooking. També els deien solletes. I mai més ben dit, perquè les parelles hi feien portes. Tots els cines tenim un allà dalt, que familiarment li deien el galliner. Que era ideal per plomar la gallina. Els pollastre. La comodador també era una peça molt important en aquesta història. Com que llavors en el poble tothom se coneixia, ells sabien de quin peu se calçaven totes les parelles. I quan acomodava, en lloc d'il·luminar les cadires buides, el reputa donava llantada a les parelles que estaven en l'any. N'hi havia més d'un que en ple mes d'agost, a les 3 de l'hora baixa, anava al cine amb una jaqueta damunt el braç. I no era per por de tenir fred. Era per poder plomar la gallina i els pollastres dissimuladament. Encara que a vegades sentien renou de pulseres. I és que llavors les parelles les havien d'ensenyar per tenir una mica de sang. Se suposava que les dones havien d'arribar a verge en el matrimoni. I eren molt pocs els joves que disposaven de cotxe per anar-hi un fort temps. A més, els asientos no se tombaven. Se tombava en el tercer 600, però només ho feien cap endavant. I el cotxe era petit. Llavors, a Espanya hi havia molt poques marques de cotxes. Seat, Ondine, Cinca, Renault, Citroën i para usted de contar. Llavors no era com ara, que te donen facilitat per comprar un cotxe. El compraves quan tenies tot temps per fer-ho. I si no podies, no el compraves. Però com que la gent s'hi sabia conformar, vivien feliços perquè no mos endeutaven. Per això, quan un se comprava un cotxe, era com una festa. El mostrava a tota la família. Veïnats, amics, tothom es revoltava el cotxe. Oh, quina mona! I això és preciós! Si m'ho ajudat a fer una volta! Tothom hi de la seva, però tu, així que tenien més ganes de dubtar de fer una volta en la bolota. La padrina te regalava una estampa d'una puríssima per aferrar la vora de la i una símbia de la verge de lluc per penjar en el retrovisor. La mare te feia un tapet brotat que probablement no la té. Le va comprar un ca de plàstic i engrossava el cap. Que dos cotxes que posaven màsters que estan... I ja mateix una capella ambulant amb un ca de plàstic que engronsava el cap damunt el maleter. Què hi farem? Era el que hi havia.
Llavors els cotxes no disposaven de la tecnologia que hi ha avui i no podies escoltar música dins del cotxe perquè encara no s'havia inventat el CD. A la música l'escoltaven a la ràdio, en el picut o a les verbenes. Normalment les verbenes se feien a les festes de la Mare de Déu. El lloc més habitual on se celebraven eren les places, encara ara, i el velòdrom. I tot el poble de pinya, no pinya droga, pinya. Les verbenes eren com una sala de festes, amb la diferència que hi anava un pic i hi pensàveu tot l'any. Els joves d'avui hi van cada dia i no hi pensen mai. Vos recordeu els brincos? Un any varen venir a tocar en el velòdrom, més conegut per la pista. Allò va ser l'Omega. Varen entrar amb un Citroën. L'Ajuntament per aquestes festes, a més de contractar grups locals com los Patres de Mallorca, Samson, Cinco Ases o los Justos, també procurava un grup musical de fora que està donat. Era fabulós, perquè quan només els sentíem per la ràdio, poder-los veure en directe era tot un esdeveniment. Quan començava el ball, la pista estava buida, però envoltada, totes les cadires estaven plenes de gent. Se podia comprar una plaça de toros esperant que sortís el vol. Les mares de les aldotes que anaven a la verbena, a les 4 de la bassa, ja es feien a primera fila. Eren com els banderillers, preparades per si el vol fer bandada. La baldina banderilla encengada. La música comença. I Esquimanco ja ha fet un retrato a tots els joves que esperen per sortir a ballar. Per animar la festa, sona un pas doble. Ningú surt? Massa ràpid. És massa fresc. Els motors encara no estan calents. Les mares nervioses ja tenen clares que voldran per allà. Oh, què és que fem? Oh, que tenim el coneix aquell, no? Però hauran d'esperar un poc. Els organitzadors de la festa consideren que el pas doble era per un ball. I aviat, un conjunt mallorquí molt popular farà sortir joves a ballar. Aleshores, sense anar a la boia, se comença la seva actuació amb una cançó